A mi m'agradaria, les tres exposicions estan fetes sobretot des de la perspectiva de la institució que representeu. I un dels elements que ara m'agradaria és que, deixant aquesta visió més interna, agaféssim la visió col·lectiva, és a dir, com a societat. Podeu considerar que l'entrada en vigor i en funcionament de la llei de transparència ha portat algun canvi, alguna millora col·lectivament com a societat en el funcionament del nostre estat? O com ho veieu? Qui empieza? Que miráis todos. Vinga, Dolors. Bé, jo crec que sí que s'ha aportat canvis, eh? És a dir, ha fet que la ciutadania entengui que té aquest dret a saber, tot i que no amb una gran massa, sinó que s'ha vist empoderada. I jo crec que ha servit perquè com a administració repenséssim de com fer les coses. Jo sempre dic que a vegades la transparència topa amb el proteccionisme, no? En el proteccionisme de la informació. En el cas de les administracions, el que hem fet o que hem vingut treballant fins ara era d'una manera molt compartimentada, no? Jo sóc d'urbanisme, tinc tota la informació d'urbanisme. Jo sóc de padró, tinc tota la informació de padró. Però no enteníem que el ciutadà tenia que les doble informació, no? Per tant, era un ciutadà que li afectava l'urbanisme i que li afectava el padró. I gent que treballava a la mateixa administració, entre ells no es parlaven. Llavors, una de les coses que sí que estem notant amb l'aplicació de la llei de transparència és que s'està donant transparència a les administracions. És lent, eh? Això, a veure, no, canviar aquestes rutines no és fàcil, però aquesta és una part important. Progressivament es fan anàlisis o es tracten les coses d'una manera més transversal i, per tant, tothom des de l'organització té informació i no es veu com una pèrdua de poder. Jo crec que aquest és un balanç positiu si pensem sempre que les administracions prestem serveis als ciutadans, eh? Això es lliga molt amb tot el canvi cultural que estem fent les administracions i que hem de fer i que tenim molt de camí per fer. Però jo crec que aquest punt l'hem començat a fer. Després, saber que les dades que tenim són del ciutadà i són seves, no són meves, també és un punt a favor que estem treballant-hi i que la llei de transparència ens ho ha posat sobre la taula, eh? Per tant, aquest fet l'hem de tenir present. Insisteixo, portem molt de temps treballant d'una manera determinada i els petits canvis són poderosos, eh? Aquí la frase del Capitán Siam és aplicable, eh? És a dir, són petits canvis però que fa que a poc a poc anem canviant i anem pensant que les dades les gestionem, no són meves. Mal, i per tant, quan un ciutadà demana accés, li hem de donar. I aquest és un tema que trenca aquesta barrera, per mi jo crec que la llei de transparència ho ha fet. La gent que comença a treballar i veure que aquestes dades no són meves, no són el meu poder, no em donen tal, sinó que jo simplement gestiono per prestar un servei o una activitat, milloren en general per tota la societat. Jo crec que això és un punt important des del punt de vista de les organitzacions, que això ho ha portat, tot i que hauríem de ser més ràpids, anem més lents, però ho fem. Elisabet, col·lectivament, anem a millor, anem a pitjor? Col·lectivament, a veure, jo crec que a partir de la llei de transparència, sobretot s'han vist reforçats drets a saber de col·lectius que precisament ja el tenien reconegut de molt abans i segurament el tenien reconegut amb un caràcter fins i tot de dret fonamental, periodistes, regidors, en parlaves tu, electes, sindicats, gent que tenia un canal específic per accedir a la informació relacionada amb les seves funcions, però que la garantia la tenia amb un procediment judicial que fa entre por, mandra, desconeixement i tot plegat.
i que, per tant, nosaltres, els menys en els primers anys, el que ens hem trobat és que estem actuant com a òrgan de garantia de gent, col·lectius que tenen un dret fonamental i que tindrien una manera, una empara jurisdiccional especial, però que això els és una complicació i els fa por i prefereixen venir amb la pregunta, ens la deixen sobre la taula i diuen que abans de 2 mesos em diràs el què, i això és tot el que han de fer amb nosaltres. Fins al punt que les reclamacions de regidors, ell en parlava abans perquè ha sigut una mica la revolta, que han suposat un terç de les que teníem, més de 200 a l'any, aquest any han caigut en picat, l'any passat, i aquest any ja són pràcticament inexistents, perquè les corporacions locals, i això ens omple de satisfacció, que diria el monarca, les corporacions locals han entès el missatge, han anat corregint pràctiques que feien normalment emparant-se en el ROF, una cosa preconstitucional, amb sentències molt rànegues, que li deien, no, si no et diuen per què ho vol, tu no li donis. O això ha de ser si no s'estorba el servei, a l'altre, doncs el secretari s'hi agafava. A mesura que nosaltres hem anat fent una certa doctrina, els hem anat explicant que això no, per aquí no anava, s'hi han adaptat amb perfecta normalitat, perquè jo parteixo de la voluntat, que m'he trobat gairebé extensiva en alguns casos molt puntuals, no, però en general, de voler complir i de voler fer-ho bé, senzillament partint del desconeixement de pensar que no havia de ser així. Tant és així, ja et dic que aquesta vegada, aquest any passat, era un 3% només les reclamacions d'electes locals, ens diuen, no, és que ara ja ens ho donen, ho demanem i hi entren directament, i en canvi, una cosa que em preocupava una mica, que era el col·lectiu de periodistes, que no semblava que hagués entrat. Ja sé que tenen mecanismes i tenen trucades als gabinets de premsa, etc. Ja ho sé. Però a mi em preocupava que no volguessin la informació en cru, perquè si jo fos periodista, ja sé que el periodisme d'investigació està una mica renyit amb l'actualitat tan peremptòria que tenim, no? Però a mi m'agradaria cuinar-me jo la informació i no pas que em donguessin un comunicat de premsa amb les dades seleccionades que volen. I això passa per preguntar-ho, per preguntar-ho amb calma, per proveir-te d'aquesta informació i després haver de fer el teu article. Jo recordo, per exemple, un periodista d'aquí a Catalunya que ens va demanar totes les empreses sancionades per infracció de la normativa de pobresa energètica, ara que parlaves d'això. Això, clar, entre que es demana que et contesta la Generalitat, que no et contesta, que ve la reclamació que nosaltres resolem i que li donen, havien passat uns mesos. Acabàvem d'ordenar que se li donguessin i va haver-hi la desgràcia d'una àvia Reus que amb una espelma doncs es va... I pensa, aquell periodista que en aquell moment és l'únic que pot obrir el calaix i dir, pues mira, aquesta ja havia sigut sancionada. Ara li treus la utilitat i l'actualitat d'una informació que no deixa de ser, permeteu-me l'expressió, un fons d'armari. Hi ha informacions, sancions mediambientals, etcètera, que poden, des del punt de vista periodístic, a mi em preocupa, m'estranyava que no li veiessin el tirón i no li veiessin l'utilitat. Bé, doncs, aquest any, l'any passat, ja va arribar un 23% les preguntes de periodistes. També s'ha de dir que és possible que no es mantingui perquè ja va haver-hi una campanya adreçada a tots els ajuntaments, això infla molt les xifres, de Maldito Dato, que anava darrere de banderes i les cartes de la delegació del govern per al compliment de la llei de banderes, és a dir, una cosa molt puntual que no té per què repetir-se i que no sé si es mantindrà, però sí que sembla que comença a tenir un públic que jo entenia que era més propi, que és el del periodista que necessita informació i que la vol tal qual la té l'administració i en farà ell les interpretacions que en vulgui fer. Els sindicats es mantenen amb un 12-13% també de reclamacions. Tenen una via, tenen una mesa? Sí, els que la tenen, sí, els que hi són representats. Hi ha sindicats que no tenen aquesta representació, però moltes vegades es topen amb un mur, diguéssim. L'administració no respon. Bé, doncs aquesta és una de les maneres que han vingut. Per tant, jo diria que, curiosament, la llei de transparència ha vingut a garantir més els que tenien dret ja reforçat d'abans, i en canvi entre la ciutadania encara és bastant desconegut i jo crec que no ha tingut la implantació que havia de tenir. I Miguel Ángel, ¿cómo ves el cambio en la sociedad? Bueno, habría que ver varias partes, ¿no? Por una parte está, quería empezar por la cultura desde la propia administración, desde el propio empleado público. ¿Cómo está? Yo creo que hemos cambiado, por suerte, bastante, ¿no? La cultura está penetrando, es cierto que falta todavía mucha pedagogía.
Yo, por ejemplo, tengo, suelo participar en formaciones a funcionarios para aportar una visión como estoy aportando aquí mismo, ¿no? En este caso, para funcionarios de la Comunidad de Madrid. Y lo que me encontraba al principio, cuando empecé a participar, a lo que estoy encontrándome ahora, ha cambiado bastante la imagen. Por poner un ejemplo, tuve un debate un poquito encendido con un funcionario que me decía que lo primero que hacía era buscar quién era el solicitante de información y se preguntaba para qué quería la información. Porque le iba a poner a él en cuestión su trabajo. Que yo decía, bueno, en fin, no voy a reproducir el debate, fue bastante tenso. Pero eso pasó hace tiempo, también hubo alguna llamada, por ejemplo, igual decíamos, el periodista tiene el gabinete de prensa o como vía preferente o como una de las vías para obtener información. Yo prácticamente ya no lo uso más que para obtener una declaración sobre unos hechos que he obtenido vía derecho de acceso, porque tengo los datos en bruto, obtengo mis propias conclusiones, consulto a expertos si tengo razón en lo que he encontrado y ya, por último, voy al gabinete de prensa para que, aparte de que no me revienten el tema, por si hay alguna filtración a otro medio que haga una explosión controlada, busco una declaración, ¿no? Una valoración de lo que hemos encontrado. Y en este procedimiento de intentar localizar una fuente dentro del ministerio, en este caso fue de Asuntos Exteriores, a vueltas de embajadores políticos y tal, recuerdo que me rebotaron 5 veces de llamada hasta que un funcionario llegó y me dijo directamente, soy el último mono aquí, te están mareando por ley de información, o sea, no te van a dar, por derecho de acceso no te van a dar esta información, tuve que encontrar otros cauces, ¿no?, para encontrarlo. Eso es un punto de partida que creo que estamos superando poco a poco, es cierto que alguna resistencia se encuentra, y ahora mismo ya hay una mayor apertura, ¿no?, una mayor conciencia. Tampoco es para... O sea, también hay un componente, que eso sí me quería detener en él, que a veces encuentro cierta autocomplacencia desde las administraciones. Creo que no hay que fijarse en los malos ejemplos, siempre hay que fijarse en los buenos, hay que igualar por arriba, ¿no? Y en este caso, yo que sé, hemos tenido muchas historias con la Oficina de Transparencia del Ministerio y sus estadísticas, porque vimos que había problemas en la metodología, que, en fin, celebraban que estaban concediendo el derecho de acceso y en realidad había una trampa metodológica. No se estaba concediendo la información porque no existía información, según ellos, pero lo catalogaban como que se había dado el acceso. Entonces, en realidad, la imagen no era tan bonita. Y por otra parte, yo creo que para que la administración y quienes sois responsables de esto, desde mi humilde punto de vista, más allá de... O sea, tenemos que estar contentos cuando lo más visitado en un portal no sea la retribución de un alcalde, sino cuando haya colectivos, por ejemplo, de padres que pregunten, utilicen este canal para saber cuál es la gestión de ese colegio. Si un colegio cierra, ¿qué decisión se ha tomado detrás? O si un colegio, estoy pensando en la Comunidad Valenciana, si hay colegios en barracones que pidan los informes, las memorias económicas, toda la documentación que exista para entender, incluso si es necesario, llevar a los tribunales la inactividad de la administración en construir un colegio, ¿no? Cuando lleguemos a ese punto podremos decir, vale, ya hemos llegado. Y ahora ya quedémonos en los detalles. Por tanto, yo creo que queda mucho camino, que en los años que llevamos estamos mejorando, pero por esa parte creo que vamos mejorando. Y luego respecto a la ciudadanía, igual. Nosotros por nuestra parte, desde nuestra pequeña plataforma y altavoz, participamos o damos formación hemos dado en el pasado a asociaciones de vecinos, cómo pueden utilizar la ley para conocer sus intereses, y por ejemplo también a ONGs que están incorporando, desde hace unos años están empezando a incorporar en sus campañas y en sus líneas estratégicas el derecho de acceso para tener información y para poder tener una incidencia mayor con una información en crudo mucho más real y con mejores datos, ¿no?, para su trabajo. Y eso creo que también es un punto para estar orgullosos y ir viendo también cómo evoluciona. Pero vamos, queda mucho camino. Creo que, como decía hace unos minutos Elizabeth, sobre el tema, se me ha ido el salto al cielo. Lo has dicho, ¿eh? Si eso lo seguro. Dicho, lo has dicho, los colectivos especializados. No. Iba al punto, sí, de las modas. En este caso, de la transparencia. La transparencia fue una moda en cualquier discurso político que podías escuchar. Ahora vamos otra vez a elecciones. ¡Yuhu! En fin, todo lo que son programas se ve mucho, el mensaje de la transparencia se ha vendido mucho, pero siempre ha sido
un argumento más de marketing político, pero nunca ha habido una traducción real detrás. Y entonces, eso tuvo mucha incidencia en el pasado. Justo cuando empezó, justo después de la ley de transparencia, vimos un tema muy tonto que hicimos, pero que era en realidad bastante importante. Fue analizar de todos estos programas y partidos que iban diciendo que la transparencia era su punto vital, analizamos algo tan básico y tan... Y es una obligación legal como la presentación de las cuentas al Tribunal de Cuentas o a las sindicaturas de cuentas que correspondan. Y vimos que había muchísimos ayuntamientos que en una legislatura completa no habían entregado nunca las cuentas ante el organismo correspondiente, ¿no? Por tanto, si ya no cumplimos lo que ya veníamos de antes, ¿cómo vamos a seguir aplicando? O sea, ¿cómo vamos a llegar a un estándar mucho más elevado, ¿no? Y luego, por otra parte, bueno, yo creo que con esto ya básicamente acabo. Pero básicamente es eso, yo creo que la moda se ha pasado, la ola se ha pasado y ahora tenemos, cuando ya ha pasado la marea, es cuando tenemos que volver a situarnos y a establecer lo que va a aguantar a futuro, ¿no? La estructura, la infraestructura, tanto interna de la administración como de la sociedad que vaya creciendo y que vaya solicitando esta información que de momento en el público general es bastante nicho ahora mismo, ¿no? El derecho de acceso a la información pública.